La malaltia inflamatòria intestinal inclou a la malaltia de Crohn i la colitis ulcerosa i són una sèrie de trastorns crònics inflamatoris que afecten el budell. Aquesta malaltia es pot desencadenar durant qualsevol època de la nostra vida, però normalment es diagnostica en individus durant la segona i tercera dècada de vida, tot i que també hi ha un pic d'incidència al voltant dels 60 anys. Els principals símptomes d'aquestes dues malalties, la malaltia de Crohn i la colitis ulcerosa, són els trastorns en el trànsit intestinal, que poden anar des de la diarrea al restrenyiment, el dolor abdominal, les deposicions amb moc i a vegades també molt sovint a la colitis ulcerosa amb sang, etc. La incidència de la malaltia inflamatòria intestinal ha augmentat marcadament durant les últimes dècades. En els països desenvolupats, industrialitzats com el nostre, però aquesta incidència s'ha estabilitzat, però la prevalença, és a dir, el nombre total de malalts que pateixen aquestes malalties continua augmentant, al ser unes malalties cròniques que duren tota la vida. En els països en desenvolupament, aquesta incidència però continua augmentant i es creu que es deu a una exposició a factors ambientals, com són canvis en la dieta, en l'exposició a diferents infeccions o també a factors ambientals com les toxines. Pel diagnòstic d'aquestes malalties, en primer lloc, cal una prova d'imatge, això vol dir una endoscòpia, en el cas de la malaltia com la colitis o la malaltia de Crohn que afecti el còlon o l'ili terminal, o una imatge com la de ressonància magnètica que ens permet, totes dues, valorar l'extensió, però també la gravetat, de les lesions que afecten el budell. A més, cal una confirmació del patòleg, una confirmació histològica i algunes proves com són la recollida de símptomes o analítiques que ens permeten determinar que hi ha realment un augment en marcadors inflamatoris. A nivell mundial, la recerca en malaltia inflamatòria intestinal s'ha centrat en diferents àrees. En primer lloc, entendre la predisposició genètica, sobretot, que causa el desencadenar aquestes malalties. Així mateix, també factors com la microbiota, la dieta, l'ús de diferents fàrmacs, s'està estudiant en diferents nivells, en estudis de grans poblacions, però també en el laboratori, com el tipus de recerca que nosaltres fem aquí a l'IDIVAPS. En el nostre grup de recerca, l'IDIVAPS, és un grup multidisciplinar en el que ens trobem un número de clínics, infermeres i personals de suport a la clínica que es dediquen al tractament d'aquestes malalties i al laboratori un grup d'investigadors que treballem molt de prop amb aquests malalts, fent servir en moltes ocasions mostres cedides per aquests malalts per la recerca. Les diferents línies d'investigació en el nostre laboratori intenten esbrinar els mecanismes moleculars, és a dir, les molècules, les proteïnes, els gens i també els tipus de cèl·lules que estan implicades en el manteniment d'aquestes malalties i també com intervenen en la resposta a un fàrmac determinat o en la manca de resposta en molts casos. Ens interessa veure com un malalt té activitat de la malaltia, com aquesta malaltia pot ser modulada i també quan aquesta malaltia reapareix, quines són les causes i els principals mecanismes que la mantenen al llarg de la vida d'aquests malalts. Per això fem servir sistemes cel·lulars, en cultiu en el laboratori a partir de mostres cedides pels malalts, fem servir cultius, per exemple, de cèl·lules epitelials, però també de cèl·lules del sistema immunitari, fem aproximacions transcripcionals, que vol dir mesurar els diferents transcripts o com s'expressen els diferents gens amb els canvis de la malaltia i això ens permet identificar potencials dianes terapèutiques, però també biomarcadors. Un biomarcador és una molècula que ens permet monitoritzar l'estat de la malaltia i fins i tot predir què pot passar amb un test que no implica l'endoscòpia o una tècnica més invasiva.